En aquest vídeo veurem com gestionar els permisos de les diferents aplicacions instal·lades en el nostre dispositiu mòbil. Ho podem gestionar per permisos o per aplicacions. Accedim a la configuració del dispositiu i busquem l'apartat Privacitat. Accedim i podem veure el llistat de permisos. Si accedim a Càmera, veurem quines aplicacions hi poden accedir. En aquest cas, veiem que l'app d'Amazon té accés a la càmera. Li traurem el permís. És convenient revisar periòdicament els permisos de les diferents aplicacions. Sortim de l'apartat Privacitat. Podem veure el llistat d'aplicacions instal·lades en el nostre dispositiu. Accedim, per exemple, a Notes de veu i anem a comprovar els permisos de l'aplicació. Disposa de permisos per accedir a la ubicació. Li traiem el permís. Sortim de la configuració del dispositiu.